Aquests dies s'estan celebrant les cinquenes jornades de les persones grans de Can Baró, una iniciativa que organitza l'Associació de Veïns del Barri. Avui, tot i la pluja, s'ha instal·lat a la plaça de Sant Lleí un punt d'informació del CAP Sant Lleí. Diverses persones s'han pres atenció arterial i han pogut informar-se de la campanya de vacunació de la grip i de les activitats que organitza l'ambulatori. Les jornades pretenen coordinar els equipaments i els agents socials de la zona per garantir l'atenció i la qualitat de vida de la gent gran. Demà a la tarda es farà una xerrada sobre maltractaments a les persones grans i defensa social al CAP Sant Lleí. Tenemos que tener en cuenta que Can Baró es uno de los barrios más envejecidos de Barcelona. Tenemos una población que es más del 60% son personas mayores, en un barrio dificultuoso, donde la composición del barrio es difícil. I avui fem això, fem una jornada per exposar a la gent tota la nostra cartera de serveis, com treballem, els nostres horaris, tot el que fem, i també atendre les seves peticions per nosaltres poder coordinar-nos i treballar amb ells.